La universitat ofereix una formació bàsica que pot ser àmplia, que té a veure amb la cultura professional, pot aportar coneixements, pot apuntar cap a competències, però són elements que cal contextualitzar, queden coixos. La formació només des d'aquesta perspectiva és deficitària. Què és el que espera? Espera aportar elements i coneixement que donin llum per fer propostes d'intervenció, per crear propostes d'intervenció. Però en si això s'ha de crear encara. Què és el que ofereix el món professional? Ofereix espais on contextualitzar aquests sabers, però sobretot, i això ho insistim molt, el món professional és un espai d'aprenentatge, és un espai on s'adquiriran coneixements i es desenvoluparan competències. I el que espera el món professional és, crec jo, un reconeixement com a espai formatiu. I aquí després parlarem de corresponsabilitat. El resultat d'això és una acció cooperativa entre món acadèmic i món professional, amb una idea compartida de transformació social. Aquí quasi que podríem fer un parèntesi i ens aniríem a parlar d'ètica professional. És a dir, les professions tenen responsabilitats respecte de la societat de la que formen part i la universitat té una importantíssima responsabilitat, allò que ja deia Ortega, de la missió de la universitat, en formar professionals competents que realment puguin impactar de manera significativa la realitat de la vida social on hauran de treballar. Per altra banda, les professions tenen com a deure moral, per això hi ha codis deontològics, oferir un bon servei al ciutadà. Doncs és un espai de trobada. En aquest cas, el pràcticum des d'una perspectiva formativa és un espai de trobada de les responsabilitats morals de la universitat i de les professions com elements que ofereixen un servei i un compromís amb la societat. Des del món professional, des d'aquesta perspectiva, s'entén l'acció com una activitat investigadora i de creació. El professional, vosaltres no sou reproductors de receptes, sou, per la complexitat de les situacions en les que es aneu trobant, sou creadors de coneixement en molts casos. Hi ha una part de la vostra tasca que és relativament repetitiva, però hi ha una part que és molt creativa, molt de recreació de noves estratègies, habilitats, etc. En aquest cas, parlaríem d'un concepte de professionalitat ampliada, professionalitat reflexiva. Aquí és quan té sentit el que comentava Màrius abans de 4, 5, 6 competències. És dir, ser competent és poder manifestar de manera articulada una sèrie d'habilitats per a escenaris de complexitat, no només manifestar habilitats concretes. És una activitat, des d'aquesta perspectiva estem parlant d'una activitat conjunta, hi ha d'haver una relació fluida entre formació, activitat professional i recerca. De fet, hi ha pràctiques que, depèn com es plantegen, poden ser molt útils per a vosaltres perquè, si són pràctiques de recerca, us ajuden o us aporten elements per fer també investigació, que de vegades sense l'estudiant en pràctiques o sense la coordinació o el suport o la comunicació amb la universitat seria més difícil d'impulsar. És a dir, que és una oportunitat. En aquest cas, parlem d'una responsabilitat compartida, evidentment, entre universitat i entorns professionals, i cal treballar molt coordinadament i molt cooperativament, i aquí el que està molt clar és que vosaltres com a professionals sou formadors d'un aprenent. Si ens centrem en aquesta idea, el que hauríem de desenvolupar com a concepte, crec jo, el concepte que aglutina aquest nou escenari o escenari per desenvolupar les pràctiques és el de la corresponsabilitat formativa. Parlar de corresponsabilitat implica identificar les potencialitats de cadascun dels dos agents, mínimament aquests dos agents, universitats i serveis professionals, des d'una perspectiva de complementarietat i reforç. És a dir, nosaltres per a què servim? I clarament per a què no servim? I vosaltres què podeu aportar? Clarament què podeu aportar? I ara anem a posar-nos d'acord i anem a estructurar una formació que reforci i complementi el que fem nosaltres i el que feu vosaltres, amb la finalitat de tenir un professional el més eficient, més competent possible. Això implica, encara que sembli una obvietat, definir una imatge compartida sobre el professional que s'està formant. Això és un debat ampli encara. No compartim, i ja no dic universitat i món professional, dic entre universitats, entre professionals. No sempre es comparteix una imatge,
una mateixa imatge del professional. Si ara féssim un sondeig aquí de què és un professional de justícia juvenil, a part de que em diguéssiu la definició, segurament descobriríem diferències entre vosaltres, no? De quina és la imatge que teniu d'un professional treballant, no? Per tant, hauríem de definir, que definir vol dir explicitar les característiques, el perfil d'aquesta imatge compartida, per poder parlar després de manera complementària en què l'hem de fer competent. En conseqüència, el que al final acabem és construint, hauríem d'acabar construint conjuntament un currículum o una part del currículum, que almenys la part que correspon a aquest trajecte formatiu que diem practicum. Quins són els objectius compartits, quines són les competències, les nostres, les vostres, quins són els continguts d'aprenentatge, quins són els criteris d'avaluació mínims, els nostres, els vostres, perquè al final tot s'integra en la formació d'aquest professional, d'aquest nou professional. Això implica... Bé, em deixava això perquè és una obvietat. Haurem de tenir espais i moments per treballar conjuntament, perquè clar, si parlem de corresponsabilitat i no tenim manera de trobar-nos, ho tenim una mica malament. I aquí, encara que sigui una obvietat, però la qüestió del temps és molt important. Quins temps tenim per fer-ho? Quins temps tenim per trobar-nos amb calma, fins i tot a construir, però amb el que implica construir, que de vegades és discutir, implica polir dissensions, quins temps reals tenim, i de vegades tenim pocs temps. De manera que també hauríem de tenir clar que si pensem en un determinat model de formació, un determinat model de pràctiques, un determinat perfil professional, també haurem de mirar quines són les condicions mínimes per poder-lo desenvolupar, perquè si no, sense condicions serà molt complicat transitar per aquest model. Si parlem del centre de pràctiques, del recurs de pràctiques com un espai o com un agent formador i el professional com un agent formador, s'han de donar una sèrie de condicions o de característiques. En primer lloc, hem d'entendre que el centre de pràctiques s'ha de constituir com un espai d'aprenentatge estructurat, d'un espai intencional i un espai conscient. I en això està molt bé que avui s'us presenti un pla marc, un pla general de pràctiques. És a dir, al final, del que estem dient és vosaltres com a formadors, quina és la vostra dimensió, diguem-ho així, curricular? En què heu pensat que podeu formar? Què podeu sistematitzar com a espai formador? És a dir, no podria ser no, o no seria adequat ve un estudiant de pràctiques i li diem ves-me seguint i ves observant. Bueno, això ho farem un temps, però fer pràctiques no és només anar darrere perseguint un professional que va tot el dia carregat de feina, estressat en mil llocs. Això és una part. Haurem de prendre consciència clara de quin és el potencial i les possibilitats educatives d'aquella institució. Podríem dir, i això ja és molt més contextual que no el pla més genèric, el marc que us presentareu vosaltres, això és molt institucional i a més és molt circumstancial. Hi ha recursos o equips que en un determinat moment poden tenir una bona predisposició i un bon moment per tenir estudiant de pràctiques i en una altra època no. I no vol dir que sigui un mal recurs de pràctiques, sinó que és un mal moment i ja està, i no passa res. I això sí que és molt, cal analitzar-ho de manera molt seguida i molt contextualitzada. Al final, si tenim clar que el recurs de pràctiques és un espai d'aprenentatge, ha de tenir un pla de pràctiques. Nosaltres a la universitat, i crec que fan totes les universitats, cada vegada més demanem un pla de pràctiques. O sigui, diguem de manera més o menys explícita què penses fer amb l'estudiat que t'enviarem. I no val que ens diguin, no, que ens vagin seguint que farem moltes coses. No, diguem quines coses fareu. Doncs mira, farem reunions de coordinació. I això per què ho fareu? Perquè aprendrà a la xarxa. Vale, això està molt bé. Què més farem? A més el posarem en situacions perquè vegi situacions estressants, perquè pensi a veure com se sentiria ell. Però aquí no el deixarem fer res, no sigui que prenguem mal. D'acord, està molt bé, fem-ho. Bueno, anem a pensar-ho, anem a fer-ho explícit. I a la vegada vosaltres ens direu, però vosaltres què els esteu explicant? Perquè hi ha coses que millor que no les expliqueu, perquè l'únic que feu és liar les coses. No expliqueu res de tal aspecte perquè ho farem nosaltres. Això és un exercici de corresponsabilitat. Evidentment, per les dues bandes, per la universitat com pel recurs de pràctica, s'entén que l'estudiant està en procés de formació. No és un voluntari, no és un substitut. I com tot aprenent, i això és una obvietat però ha de quedar clar, com tot aprenent s'equivoca. I l'estudiant en formació s'ha de poder equivocar. I un mal estudiant no és el que s'equivoca. Un mal estudiant és el que no compleix en el perfil que hem establert de què significa ser estudiant en pràctiques. Però equivocar-se forma part de l'activitat, de l'exercici, depèn de la professió. El centre de pràctiques s'ha d'assegurar
que hi ha una persona de referència que adopta aquest rol formador. I jo diria que seria interessant, i, no, i ja sé que no és fàcil i és una època molt complicada, que en les tasques ordinàries del vostre exercici professional la tasca de formador o de formadora fos una tasca més. Que no vol dir que l'hagueu de fer sempre, però dit d'una altra manera, que si algun dia us diuen voleu portar un estudiant en pràctiques, no sigui una cosa estranya que no sabeu de què us estan parlant, sinó que ja sapigueu, que ja tinguem integrat, que això és una tasca més que no sempre fem i que fem de tant en tant. I que, per tant, hem de tenir condicions per poder-la desenvolupar. Perquè, clar, decidir que volem tenir un estudiant en pràctiques però tampoc no tenir un mínim de condicions per poder-lo acompanyar tampoc no seria una bona situació. Haurem de veure com s'articula això. En aquest sentit, clar, s'estableix un cert temps per poder fer el seguiment de l'estudiant i per mi aquesta idea de centre de pràctiques com a agent formador és entendre que un recurs de pràctiques ha de ser, seguint aquest autor, el Philip Merrill, és un espai de seguretat i a la vegada, o a Bronfenbrenner, és un escenari de desenvolupament. Quan parlem d'un espai de seguretat, ens estem referint a un escenari, a un context, a un espai, on una persona és capaç, s'atreveix a fer una cosa que no sap fer perquè no haurà de patir les conseqüències de l'error. És a dir, el posem en situació de fer una cosa que sabem que no la sap fer i que nosaltres sabem que potser s'equivocarà i haurem d'assegurar que si s'equivoca no passa res, ni a ell, ni a nosaltres, ni a la persona amb les que estiguem treballant, no? Això té una connotació important i és que vosaltres heu de fer un exercici d'anticipació, un exercici de control del risc. I aquí la paraula risc, si us plau, com que ja sé que en el vostre sector risc són a protocols i programes que generen un cert malestar, us prometo amb honestedat que parlo de risc en el sentit més col·loquial del terme. Risc en el sentit de... el risc entès com el resultat de multiplicar la probabilitat de que alguna cosa passi amb les seves conseqüències. Llavors, podem permetre'ns que un estudiant que està fent pràctiques amb nosaltres s'equivoqui en una determinada cosa? És a dir, podem nosaltres reconduir el desastre, dit així, col·loquialment, sí o no? No, estem fora del risc. Estem en un escenari d'alt risc, estem fora de l'espai de seguretat. No pot ser un espai de pràctica. Això no ens ho podem permetre, un espai de pràctiques. Podem assegurar que podem controlar el desastre, així dit amb carinyo? Sí, cap problema. Forma part de l'estratègia. És més, vull posar l'estudiant en situació de fracàs perquè pateixi una mica. A veure què passa. Si està pensat, anticipat, previst i prevista l'estratègia de correcció, és perfecte, és un exercici d'aprenentatge més. Però sobretot, jo insistiria en aquesta idea. Ara hem fet una mica de, quasi de comèdia, però hi ha escenaris, hi ha situacions molt dramàtiques. I ara jo us ho dic com a tutor d'estudiants a la universitat. Clar, a mi m'arriben de vegades estudiants, i ja dic, no us parlo de vosaltres, perquè és un dels sectors més controlats, que no sé, per exemple, em trobo un estudiant que està en un CRAE amb adolescents i el primer dia, la primera tarda, li diuen, mira, nosaltres tenim reunió, tu et quedes aquí amb aquest grup de 12 o 14, esteu veient la tele, evidentment, no es pot fumar, no es pot posar els peus damunt de la taula, que no surti ningú... I sobretot que hi hagi ordre. I clar, tanquen la porta i què passa? Doncs als 3 minuts allò és una festa. I l'endemà l'estudiant està a l'hospital. I llavors encara em diuen des del centre, ens heu enviat algú que no és gaire autònom, eh? Diu, però home, però això què és? No? A veure, això què és? No? Bueno, vull dir que de vegades, bueno, ja m'ho he entès, hem de controlar, hem de tenir present que estem en hauríem de tenir un espai, és un espai de seguretat, és un espai de desenvolupament, un escenari on és que tenim un potencial grandíssim, hi ha milions de coses que nosaltres no podem formar, ni tan sols il·lustrar, no tindríem ni les paraules per il·lustrar-les, i en canvi vosaltres podeu crear escenaris d'aprenentatge fantàstics, no? Jo acabaré amb una petita descripció ja ràpida de possibles funcions o tipologies de funcions que queden vinculades al rol formador o al rol tutorial. I aquí aquestes grans funcions les he organitzat en funcions formatives, orientadores i d'enllaç.
La universitat, des del punt de vista formatiu, com ja ho dèiem abans, doncs aporta un coneixement expert, més o menys sistematitzat, que possibiliti la correcta comprensió dels fenòmens observats. Un estudiant ve al grup de supervisió, de seminari, i et diu, avui han fet una cosa que no sé exactament què és. I llavors nosaltres diem, pues mira, tu te'n recordes que no havíem treballat tal autor i tal cosa? Pues això és tal cosa. Ah, vale, llavors el que havíem fet nosaltres era molt abstracte i era difícil de fer significatiu, i avui hem vist una realitat específica d'allò. Bueno, doncs aquestes connexions, no? Què ofereix des d'un punt de vista formatiu? Què oferiu vosaltres? Doncs situeu l'organització, la institució, en una xarxa de serveis, organitzeu escenaris d'aprenentatge i aporteu coneixement especialitzat que il·lustra les tasques que s'han de desenvolupar en aquell servei. Des d'un punt de vista orientatiu, bàsicament, doncs, la universitat estableix ponts entre les tasques que fan amb vosaltres, els elements teòrics que li donen cos, es clarifiquen dubtes. Una cosa que nosaltres hem de fer molt, molt, és racionalitzar vivències. Vosaltres els feu tenir vivències molt intenses i de vegades ens arriben a nosaltres amb una tremolor bastant important o una gran contradicció. Llavors nosaltres el que fem moltes vegades són exercicis de racionalització, d'anàlisi, de situar, perquè de vegades opinen de seguida, molt malament, no molt bé, o, bueno, i hem d'ajudar a racionalitzar i a posar mètode, diríem, no?, a l'anàlisi de vivències. Dinamitzem la construcció conjunta de coneixement, però vosaltres, molt important, clarifiqueu dubtes sobre la vida institucional, sou el referent davant d'altres professionals del servei, i això us haurà passat. De vegades vosaltres no heu tingut estudiants de pràctiques, però heu vist algú que passava per allà. Val la pena saber qui és el seu referent. Vosaltres els presenteu, és qui presenta, qui acompanya, qui orienta, sou la persona de referència. Superviseu el seu procés, li proposeu línies de treball, fins i tot li indiqueu, evidentment, se li corregeixen errors, una funció clarament formadora, o en aquest cas també orientativa. I evidentment, des de les dues perspectives, les funcions d'enllaç, doncs a la universitat fem de pont entre el currículum formatiu dels estudis i el pla de pràctiques de la institució, mediem entre l'estudiant i el cap de pràctiques, o vosaltres feu de pont entre els professionals dels vostres serveis i l'estudiant, faciliteu, això és molt important, facilitar l'accés als estudiants als espais físics i organitzatius de la vida institucional. Jo em trobo de vegades amb estudiants que em diuen, he arribat a un lloc, m'han deixat en una sala i ha desaparegut tothom. La gent treballa, no em diuen ni hola. Diu, bueno, i el teu referent és que està ocupat. Diu, ja, però una de les seves ocupacions és ajudar-te a circular, és dir-te on està la documentació que pots consultar i la que no pots tocar de cap manera. És el teu interlocutor allà, és que està ocupat, ens veiem una vegada cada 15 dies i la resta del temps anem fent, no, això és un mal lloc de pràctiques, en sentit, i després jo puc entendre, és que en aquell lloc estan molt malament aquesta temporada, perfecte, no discutirem això, però aquestes funcions de pont s'han de fer, no? Evidentment és qui aporteu els materials, documents, etc. Bé, per acabar, jo he volgut, i no sé si ho he aconseguit, he volgut posar l'èmfasi en entendre que el pràcticum és un espai que té un gran, gran potencial, és un, a la vegada, educatiu, a la vegada és un espai de trobada, un espai, no sempre és fàcil veure com s'articula la relació entre la universitat, el món acadèmic, la recerca, l'estudi, les professions, i el pràcticum és un espai ideal. El que passa és que no val de qualsevol manera, i llavors per això he parlat més d'un model d'entendre les pràctiques com a espai de procés de formació i a la vegada la idea de corresponsabilitat formativa en el que clarament tots som formadors, cadascú d'una parcel·la, però hem de clarificar què correspon a cadascú. Gràcies. Si teniu alguna aportació, algun comentari, us passem el micro i tenim uns espais de debat aquí. Bon dia. Bueno, em dic Tània. Jo només he fet un practicum, però sí que en aquest any passat que he fet el de tutora de pràctiques me n'he adonat que falta reconèixer un espai per l'alumne, per com s'ha sentit l'alumne, com ha vist el practicum i fer aportacions de cares a nous anys. I crec que faltaria una mica reconèixer aquest espai per l'opinió dels alumnes, ja siguin sessions de pràctiques, quan hagin acabat el pràcticum o prèviament. Gràcies.
T'estàs referint en el lloc de pràctiques? O com vols dir? Em refereixo a un cop han passat el procés de pràctiques, fins i tot hi han acabat, ells poden fer aportacions per millorar de coses que han vist, que han sentit. Tota la informació que té l'alumne de com s'han sentit, sí que us ho diuen a vosaltres a la universitat, amb els seminaris i amb la supervisió, però no ens arriba directament als tutors, a menys que ens ho diguin ells. En teoria, a les memòries de pràctiques hi ha una part de valoració personal del procés i del servei, que no pot ser, com abans deies tu, el primer que em passa pel cap, sinó una observació sistemàtica i argumentada, que en teoria aquesta memòria també l'hauríeu de rebre vosaltres i hauríeu de veure, a la vegada que ens entreguen a nosaltres, què han fet, quina percepció tenen, fins i tot perquè pugueu dir, això que dius aquí no és del tot correcte, és una percepció infundada o no, o dir, o està molt bé, no ho havíem pensat, però bueno, en teoria hauria de ser així. Gràcies. Com si diguéssim, hi ha tres marcs, no? És a dir, d'una banda hi ha, com tu molt bé deies, Tània, el treball que es fa a la universitat, en els seminaris, en la supervisió, amb els tutors de la universitat, aquest és un marc. L'altre és la part de reflexió individual que fa l'estudiant des de dos punts de vista, com a estudiant, com ha viscut aquest procés, i com a futur professional, com l'ha viscut, que són dues coses diferents. I després hi ha aquest tercer, que ara el Jesús també el deia, que amb la memòria es pot afavorir, que és aquest mateix espai en el lloc de pràctiques, amb vosaltres. Llavors és com un triangle, en realitat. Hi ha una dimensió d'anàlisi individual que fa l'estudiant ell sol, hi ha una part que es fa a la universitat i desitjablement hi hauria d'haver efectivament aquesta part en el centre. En alguns casos, malauradament no en tots, però en alguns casos aquesta triangulació es fa amb les tres parts juntes. És a dir, hi ha alguna vegada, perquè algun tutor té més disponibilitat de temps o perquè en la institució doncs, es pot aconseguir, i s'ajunten els tres, i llavors és molt més ric, però això és molt poc freqüent. Però sí, amb la memòria és on s'hauria de poder, doncs, d'alguna manera, traslladar aquestes inquietuds o aquestes propostes o valoracions també en el lloc de pràctiques. Sí, jo diria, la situació ideal és aquesta, en la que iniciem les pràctiques acompanyant l'estudiant i trobant-nos vosaltres, l'estudiant i nosaltres, per fer el pla de treball, i és una primera fase d'inici, d'ajustament d'expectatives, en què l'estudiant no se li pot demanar gaire cosa, sinó al contrari, es planifica juntament quin serà el treball, després hi ha un procés de desenvolupament, i després de vegades el que falla és el tancament dels processos. I és convenient, si no puguem estar tots tres, almenys que en els recursos sí que es tingui o es contempli anava a dir, un cert ritual de tancament. O sigui, no és, bueno, acabo demà les pràctiques, vale, adeu, sinó, si acabes demà les pràctiques, demà passat vens, seurem mitja hora i analitzarem conjuntament. De vegades, com que tots anem molt de pressa, aquests processos, inici, manteniment i tancament, no es cuiden tant, no? Hola, em dic Jacinto, soc psicòleg de Prians 2. Tenia dues preguntes. Una era sobre això del que en la part d'observació i vinculació amb l'activitat que ha dit que fa el tercer curs i l'altra part, generació de propostes i valoració al quart curs. Se suposa que els estudiants fan dues pràctiques, doncs, no? El mateix estudiant va un any primer a fer unes pràctiques i un segon any. El que passa que, bueno, jo m'he trobat els tres estudiants que he tingut no, només ha estat a quart curs. Se suposa amb els nous plans d'estudi, amb la transformació de les titulacions antigues, diplomatures i llicenciatures a graus de 4 anys, se suposa que les pràctiques només es podien ubicar a tercer i a quart. Algunes institucions fan alguna mena de joc, diguéssim, com per poder incloure algun procés de vinculació amb centres de pràctiques abans, però el més habitual és ubicar-les a tercer i a quart. Quan això és així, en general, a tercer es vinculen les pràctiques més amb processos d'observació i de familiarització amb els entorns professionals, i a quart es vincula més amb la vinculació ja directa amb processos de treball i la generació de propostes i tot això. Aquest és un esquema general. Això es concreta de maneres molt diferents. En alguns casos, per exemple, només hi ha pràctiques a quart. Llavors, si només hi ha pràctiques a quart, doncs a quart es fa tot aquell procés de les quatre fletxes, diguéssim, en un sol període.
En altres casos, com dic, s'intenta que comencin abans i se n'hi diu d'una altra manera, visites de camp, bueno, o amb altres noms, no? Depèn dels casos. La idea és que en aquest procés, sigui d'un sol any o sigui de més d'un, es vagi passant gradualment per aquestes etapes. I això, el que no passi el que deia el Jesús de dir, escolta, mira, que nosaltres hem de marxar, queda't aquí i fes... sinó que és un procés com més gradual. Però clar, depèn molt de la universitat, de la titulació i del conveni que es tingui. Algunes universitats procuren que les pràctiques de tercer i les de quart es facin en el mateix lloc i a tercer es faci una primera familiarització i a quart, un cop ja has fet la contextualització i la familiarització, facis propostes. En altres universitats, quan s'intenta donar més polivalència, s'intenta que siguin llocs diferents. I hi ha raons, diguéssim, a favor i en contra. És a dir, a tercer vas a un lloc i familiaritzes amb un context i a quart aterrisses amb un altre. Depèn molt de cada institució i de cada cas. No, és que jo m'he trobat que els dos estudiants no havien fet pràctiques a tercer, només a quart. No havien tingut aquesta possibilitat. Sí, és això, clar. Sí, sí. Doncs en aquest cas se suposa que en un sol curs s'ha de fer tot aquest procés. Et trobaries amb defensors i detractors de tots dos models. Hi ha qui considera que des de primer curs hi ha d'haver un procés gradual d'inducció i per tant de vinculació amb la pràctica professional i tot això, i hi ha qui considera que no, que els primers anys són per formar-te, per adquirir tot aquest bagatge, i és a quart, al final de tot, d'una manera més intensiva on s'han de fer les pràctiques. I després hi ha altres que diuen ni una cosa ni l'altra, sinó una cosa intermitja i a més combinant períodes extensius, és a dir, durant un temps hi van, jo què sé, cada dimarts, per dir alguna cosa, o cada dimecres van al centre de pràctiques, i períodes intensius. Els mesos de gener, febrer i març, no, o jo què sé, març, abril i maig, només estan al centre de pràctiques de dilluns a divendres. Hi ha molts models de pràctiques i tots, la recerca indica que en tots hi pots trobar virtuts i dificultats. Era una pregunta per a Jesús, que deies que en el practicum es descobriran potencialitats, limitacions, característiques personals, refereix a l'estudiant, no? També al formador. També. Inicialment a l'estudiant, però tot formador descobreix, quan fa rol formador, habilitats, característiques personals que, com que no s'hi havia trobat abans, també descobreix. Jo crec que és un aprenentatge que des d'aquesta... És una dimensió que des d'aquesta perspectiva tothom aprèn, però em centrava específicament en l'estudiant, sí. Gràcies. Espera que et portem el micro i així quedaràs registrada per la posteritat. Hola, mira, va adreçada a tu. És que em sembla que ha sigut un malentès, algun punt que no hi ha entès bé. El tema del pla de pràctiques, qui l'ha d'elaborar? Perquè jo tenia entès que és l'alumne sota la supervisió del tutor o la tutora. Però, bueno, no sé, m'ha semblat... Hi ha diversos nivells. Nosaltres, o jo quan et deia un pla de pràctiques, diguem, el nivell més ampli, la institució ha de tenir un pla de pràctiques. És a dir, la institució ha de saber, si ve un estudiant de pràctiques, què podem oferir-li. Això és una cosa. I la universitat diu, quan un estudiant fa pràctiques, nosaltres què volem oferir-li? Això són els dos plans que s'han d'articular entre ells. Una altra cosa és el pla de treball específic de l'estudiant. I aquest pla de treball específic de l'estudiant el farà per anar bé, el farà entre el tutor de la universitat, tu, com a responsable del lloc de pràctiques, i l'estudiant. I llavors és quan diem, seria ideal, i nosaltres dintre del que podem ho fem, a l'inici anem al lloc de pràctiques. I llavors diem, recorda que, bueno, a més moltes vegades ja ens coneixem, ja teniu la documentació, ja sabem recíprocament quin és el pla de l'altre, i és quasi més el ritual de que l'estudiant vegi que hi ha coordinació, i llavors s'estableix allà les regles de joc. I llavors, normalment, si ja ens coneixem institucionalment, al tutor de la universitat ja li sembla bé la proposta que vosaltres li feu a l'estudiant, perquè ja està prèviament pactada. La cosa concreta és el que acabareu de polir. Més o menys serà així. Jo us volia també fer una reflexió, aviam que compartiu vosaltres sobre aquest tema. Moltes vegades se'ns veu al lloc de pràctiques professionals, potser la catalogació de professionals pesa massa i l'aspecte formatiu dels professionals queda com en un segon terme, no?
I des de la gestió dels programes de pràctiques, dels pràcticums generals d'any rere any, tenim a vegades la sensació de que per part de la universitat se'ns veu com a professionals del lloc de pràctiques, però no aquesta vessant més formativa. No? Aleshores, no sé en quin moment o de quina manera es podrien facilitar, doncs, una, probablement a partir d'això que comentàveu, no? D'aquesta relació més estreta entre el món acadèmic i el món professional, entre els professionals que fan del pràcticum, una relació més estreta, perquè a vegades tenim la sensació de nosaltres que hi ha com una mena de soledat, no? De, per part dels professionals que estan en el seu lloc de pràctiques, que realment assumeixen aquest rol formatiu, aquest rol docent, però que falta potser l'altre reconeixement o l'altra part amb la qual interactuar per potenciar més aquest rol professional, no? Que també és la formació. Sí, a veure, jo crec que un dels reptes que tenim pendents, ara per ara, és que els serveis professionals, parlo en general, no el vostre, els serveis professionals pensin la seva dimensió formativa, perquè hi ha molts llocs que no la pensen. Que la pensin, la tinguin clara, s'estableixi una bona comunicació amb la universitat i després, a la vegada, que es comuniqui bé als professionals que han d'exercir-la. I en segon lloc, o en primer lloc, que se'l reconegui aquesta funció i se'ls donin les condicions per a fer-ho. Això és tot un procés que s'ha de fer per evitar això de que de cop arriba un estudiant que és l'estudiant en pràctiques. O sigui, tu has de saber, jo sóc el seu tutor, sé què vol dir ser el seu tutor, he dit que vull tenir-lo, tinc uns materials de referència de la meva empresa, del meu àmbit, i a la vegada tinc uns canals ben establerts a la universitat. Per part de la universitat, igual, a la universitat se li ha de dir que no pot enviar l'estudiant. Apa, aquí te l'envio, no pot ser. No pot ser. Tu, com a universitat, tens una responsabilitat formativa que hem de pactar amb l'altre sector. S'ha d'anar cap aquí. De vegades nosaltres treballem molt amb recursos concrets, però jo crec que el més important és treballar amb i això vosaltres ho teniu millor, les universitats, amb justícia, torno a dir, les universitats, per vincular-se a justícia, ha de fer-ho a través del centre d'estudis. Vosaltres teniu un cos que això dona una potència i unes possibilitats. Altres serveis no ho tenen, això. I llavors és molt inestable, perquè un any és un bon recurs, un altre any és un mal recurs, queda molt en la voluntarietat d'una persona que li agrada, l'any següent no hi és, llavors clar, això genera molta inestabilitat. No? Jo volia reforçar aquesta idea. Des de les universitats, en determinats moments s'ha intentat fer un vincle més estret amb tutors de pràctiques dels centres i tot això, però això és difícil de fer perquè implica aquesta mobilització de recursos que no sempre és possible. Jo penso que el centre d'estudis aquí té una oportunitat molt gran. A mi se m'acut que en una jornada com aquesta, en una altra ocasió, potser pot ser interessant convidar tutors de la universitat, que també tindrien molt interès, com a mínim alguns, en conèixer aquests àmbits, tenint en compte, a més, que el vostre àmbit de treball, almenys en les titulacions que jo conec més de prop, que són totes menys treball social, perquè en totes hi he fet docència, bueno, i psicologia tampoc, però a pedagogia, educació social i a criminologia hi he fet docència, el vostre àmbit té un altíssim interès per part dels nostres estudiants i un alt percentatge de possibilitats també d'inserció laboral i de col·laboració. Per tant, jo crec que aquesta sinergia és bàsica. I jo crec que el centre d'estudis, com deia el Jesús, aporta estructura i possibilitats d'ordenar millor això. Però sentir que vosaltres us sentiu una mica isolats i que us sentiu centres formadors també, jo crec que per la universitat és una magnífica notícia en el sentit d'aquesta identitat formadora, no? Perquè jo crec que nosaltres la volem reconèixer absolutament. El que hem de trobar és de quina manera ho fem, no? I de quina manera el benefici és mutu. Però jo abans de marxar el que volia és, encara que ara no tinc cap responsabilitat institucional, és agrair justament l'esforç, no només del centre d'estudis, sinó també de tots els professionals que us dediqueu a això, perquè és que sou imprescindibles per la formació dels professionals d'aquests àmbits. Absolutament imprescindibles. Per tant, buscar, explorar possibilitats de col·laboració, a mi em sembla que tots hi estaríem encantats, no? I jo crec que aquest, a més, és un marc que ho possibilita, que altres no ho tenen, que són àmbits molt més atomitzats, on la diversitat d'institucions, doncs, cadascuna té el seu marc, no?, que és diferent. Bé, doncs, si no hi ha cap aportació més, donar les gràcies al Jesús i al Màrius per la seva imprescindible col·laboració també avui i per aportar-nos aquests elements de reflexió que segurament que ens han ajudat a tots plegats. Moltes gràcies. Gràcies.